Pilar Moncho Matoses. Hola, bona nit a tots. Per molt que ho fas, mai t'acostumes a parlar en públic i a... Bé, el cor te va a 200 per hora i no pots evitar-ho. Vinga, guapa. Va. Ànimo. Gràcies per acompanyar-nos en este acte tan important per a nosaltres. Esta és la campanada d'inici d'una campanya electoral que no sabem quines sorpreses ens durà. Us confesse que l'última, fins al dia de la presa de possessió, estàvem tremolant, veritat. Alguns de nosaltres hem compartit campanyes electorals i sabem que es queda per davant mesos intensos i divertits en els que farem allò que sabem fer ben bé, treballar, treballar i treballar. L'acte al que heu estat convocats, i per això esteu ací, tracta de presentar-nos. Jo crec que en conegueu tots, però per si de cas. El meu nom és Pilar Moncho i vaig néixer a Sueca fa 44 anys. Soc la quarta de 5 germans i mare de 2 xiquetes, dones, de 16 i 17 anys, que han sofrit que m'agradara dedicar-me a la política, però que al mateix temps estan contentes de que sa mare pugui canviar un poquet, i poquet a poquet, la realitat. Des de fa 12 anys aproximadament que em dedique a aquesta tasca. I he de dir que fins a aquest moment mai ho havia fet, ni havia militat en cap partit polític. Els meus inicis de regidora al Perelló es van basar en el sentiment de servidor públic. Sobretot als xiquets de l'escola del Perelló, i per això vaig començar. I ho dic sincerament, sense vergonya. Jo, en companyia d'alguns treballadors, he arreglat persianes, traslladat una biblioteca, netejat pavellons prefabricats del col·legi, he fet de conserge al poliesportiu, etc. Perquè a l'EATIM no hi havia personal ni recursos per contractar-lo. D'aquesta manera aconseguies que les coses funcionaren encara que fora a pedals. Podeu esbrinar quina és la meva opinió del conveni de finançament que aprovà el PP-PSOE a l'Ajuntament de Sueca. No vaig a dir res més. Bé, el 2009 ja passia a ser regidora a Sueca, després de que em passara el testit Josep Camilleri. Ara sí, ja pertanyia a un partit, el Bloc, i vaig assumir les competències del Departament de Recursos Humans, parcel·la de l'Ajuntament desagradable i delicada, però en la que encara feren moltes coses en el poc de marge que el dona una legislatura. I vam arribar al 2011 i tornarem a governar. No ho havíem fet amb la veritat aquell. Doncs no. En aquesta legislatura forma part del gros de l'Ajuntament de Sueca, serveis municipals, la DIAC, Acció Social i Aigües de Sueca, a més de la vicepresidència de la Mancomunitat i la presidència de Ribera Turisme. Les jornades a l'Ajuntament són maratonianes. Amb tant de departament sempre n'hi ha algú que aprendre, de veritat. Després de tot, d'estar en un ajuntament molt xicotet i fer de peó, en un gran i sols dur recursos humans, ara en més competències com serveis municipals i acció social, etc. Vos assegure que el sentiment de servidor públic que tenia fa 12 anys permaneix en mi de manera intacta. Jo treballo per al poble, per al veí que sé que ens ha votat, i per al que sé que no ho ha fet. I jo crec que aquest és el tret que es diferencia de les polítiques que fa el PP i el PSOE. El clientelisme, l'enxufisme i els favors que fan als seus afiliats, que han dut aquest país a la ruïna. I no aprenen, continuen a la mateixa forma de treballar, però no dubteu que els pobles també ho fan. I això no ho podem consentir. No podem deixar que ens governi aquesta gent, ni uns ni altres. Pareix l'altre dia i ja estem a les portes del 2015. Avui comença un nou repte, una altra campanya electoral que estic segura que serà tot un èxit i augmentarà la nostra representació al consistori suecà. I per a que això sigui una realitat, hem estat treballant durant 4 anys, amb moltes ganes i sense descans. Ara el treball ha de ser de tots, de vosaltres i de nosaltres. Sense vosaltres és que estem ací dalt assentats. No som res, així que aprofite per a convoiar-vos, per a implicar-vos en este viatge cap a l'objectiu de governar Sueca. Volem ser, i ho serem, la força política amb major representació dins del consistori suecà. Parleu del que heu vist ací dalt, de les persones que amb compromís volen governar Sueca, que som gent honrada, amb una sola paraula i sobretot amb les mans molt netes.
Participeu a les primàries. Sentiu-se part de la llista de compromís. Us espero a tots i a totes en els actes dels propers mesos. Sou el més important per a nosaltres. Gràcies.